Si és flac un mariner i ha de travessar la mar, un bon vaixell ha d'armar i s'ha d'entrenar primer. Ha de respectar també qui li ensenya dur timó, expert en navegació, en mal temps i en bonança. I amb el til no hi ha esperança si no és molt baix el llistó. Apliquen amb pressa el til. No escolten el docent i l'alumnat innocent ho pateix ben intranquil. Tots els nins perden el fil quan aprenen en anglès. Pobre mestre compromès, veu que l'idioma el retura, o escatsa l'assignatura o queda tot en suspès. El TIL, nova normativa que el govern vol implantar per suplantar el català, que és la nostra llengua nadiva. Vull enviar la missiva al polític ignorant que mentre va legislant mos perd el coneixement, recolzant en tot moment un govern inoperant. Quan fa 5 mesos redons que el TIL ja és a dins les aules, m'apareix que és de benaules enviar les instruccions. Quan ja m'estrec conclusions no han de menester profetes. Són instruccions obsoletes. L'educació no ho mereix. I en sap més qui les llegeix que no aquell que les ha fetes. Com és que es pot ensenyar sense dominar un idioma? Com es pot donar un diploma d'un curset sense estrenar? El govern vol pregonar, provocant la divisió. No us importa l'opinió de científics ni cap crític. Volen treure un ús polític fent contrari a la raó. Amb un til inaplicable malviuen els professors. Si perden els inspectors a un sistema intolerable, el govern, l'únic culpable, continua amenaçant. Ensenyarem esperant del til sols veure'n l'esquela, sense trauma ni seqüela a la cara d'un infant.